Hem començat bé, però després sí que és cert, amb el gol del Manresa també no hem estat ben ajustats en tema dels dos centrals, que vivien molt còmodes, laterals també. Després el Manresa apretava bé, hem hagut de canviar coses per dins, al final jugant amb dos davanters ens faltava un jugador per dins, hem intentat fer una sortida diferent, que ni hem practicat, però bueno, els jugadors són intel·ligents i ho han sapigut fer, i hi ha hagut un moment a la segona part, la primera part al final, que hem començat a estar una mica millor. Després sí que és cert, hem tingut la sort del gol que ens ha ficat el partit, havia tingut Paredes just l'anterior un mà a mà que no ha marcat, però després el córner ho ha solventat i ha marcat, o sigui que perfecte. I la segona part crec que ha estat un monòleg, hem tingut la pilota, hem estat jugant gairebé sempre a camp contrari, ells sí que és cert que a les sortides a la contra, ho havia dit ja, són avions i al final costa molt parar-los si no ho fas bé, i bueno, al final crec que el resultat per nosaltres ens ha quedat curt, perquè crec que podíem haver marcat algun gol a la segona part, tot i que ells també, però sí que és cert que al final la victòria dels històrics fa que puguem marxar contents a casa. Contento, al final es un torneo de pretemporada, pero bueno, sirve para irnos conociendo con los nuevos compañeros y siempre viene bien ganar un torneo así. Bien, es lo que te digo, somos compañeros nuevos, hay que adaptarse un poco unos con otros, pero bueno, de momento los partidos que llevamos y los entrenos que llevamos nos estamos adaptando bien y estoy contento.